Bon dia de nou, benvinguts a la roda de premsa de Ciutadans el dilluns 10 de març de 2014. Demà, demà som 11 de març i demà fa 10 anys que es va produir la massacre dels de, atemptats de, de Totxa, que tots recordem, i també Aprofitant aquesta efemèride, s'està celebrant també o se celebrarà el Dia Europeu de les Víctimes del Terrorisme. Nosaltres, un cop més, hem fet l'intent de que hi hagi una celebració institucional dins del Parlament de Catalunya, un Parlament que, recordem-ho, ho celebra gairebé tot, però que en aquest cas es nega a honorar els qui han donat o han donat tot en defensa de la llibertat i en defensa de la democràcia a Espanya, que són ni més ni menys que les víctimes de qualsevol mena d'organització terrorista que han patit al llarg de moltes dècades doncs, aquesta xacra que representa el terrorisme pel que fa a la convivència, pel que fa a la llibertat i pel que fa a la democràcia. La presidenta del Parlament s'ha negat, diu que no encaixa aquesta celebració en un Parlament democràtic, en un Parlament com és el Parlament de Catalunya, Ciutadans hem insistit en celebrar-ho i demà a les 7 de la tarda a la sala 10 del Parlament de Catalunya celebrarem un acte institucional de suport, d'honor a les víctimes, als qui han donat, repeteixo, tot per la llibertat i per la democràcia a Catalunya i per suposat al conjunt d'Espanya. Per tant, convidem els altres partits, a tots els partits amb representació parlamentària i a tota la societat civil catalana a que participi activament en aquest acte de record i d'honor a les víctimes del terrorisme que celebrarem demà, recordo, 11 de març, a les 7 de la tarda, a la sala 10 del Parlament de Catalunya. Dit això, hem de recordar una mica el que està passant, eh, que ha passat un altre cop aquest cap de setmana. Mirin, des de Ciutadans estem segurs. Catalunya no es mereix un president de la Generalitat com el que estem patint en els darrers tres anys. Catalunya no es mereix un president de la Generalitat com el senyor Artur Mas. Un president que, recordem, aprofita dia rere dia la seva posició dins d'un entramat d'estat per atacar aquest mateix estat amb intenció de trencar-lo. Amb una deslealtat institucional que venim denunciant reiteradament des de Ciutadans i que no ha parat de seguir-la fil per randa aquest president. Fa més de tres anys que estem embarcats. Fa més ja de tres anys que estem embarcats cap a una Ítaca que no existeix, una Ítaca que només pot existir en el cap dels extremistes dels més extremistes dels separatistes, només allà pot existir aquesta Ítaca. I clar, hem arribat aquí també, recordem-ho i cal recordar-ho, perquè en una primera legislatura del senyor Mas, aquella legislatura relàmpago, eh? aquella legislatura de dos anys de durada, va tenir el suport, el suport gratuït del Partit Popular, i hem arribat també aquí perquè durant massa mesos, durant massa temps, hi ha hagut silenci des de la Moncloa. Silenci des de la Moncloa. I ara ens trobem, aquest cap de setmana ho hem vist, eh, la sol·licitud d'aquesta llei orgànica ad hoc que demana el Parlament eh, doncs, invocant l'article 150.2 de la Constitució, no aniran enlloc el govern ho ha recordat el govern ho ha recordat mitjançant un escrit dirigit al Congrés dels Diputats però és que no anirà enlloc perquè realment és il·legítim Mirin, fa poques setmanes el senyor Oms es va atrevir un cop més amb aquesta ousadia que té tan sovint a fer un paral·lelisme entre la situació de Catalunya i la situació que s'estava vivint en aquells moments d'Ucraïna hores d'ara tenim ja damunt la taula un referèndum de cessació prevista a Crimea ben aviat, dins d'Ucraïna. Nos doncs miren, mirin, aquest dissabte el Washington Post recollia els esforços que està fent el president dels Estats Units, el senyor Obama, amb tots els seus aliats, de cara a parar el que està passant actualment dins d'Ucraïna i amb aquest intent de Rússia d'aconseguir la cessació d'una part important d'aquest territori. I ho fa amb un argument clar, no només el senyor Obama, sinó tots els seus aliats. Recordem-ho, les principals potències democràtiques del món, les principals potències democràtiques del món ho veuen clar. És inviable aquest referèndum de cessació a Crimea i ho és senzillament per il·legítim. I és il·legítim perquè és contrari a la Constitució ucraïnesa. És contrari a la Constitució d'Ucraïna. Hem de recordar un cop més, fora del marc de l'estat de dret no existeix la democràcia. Se li pot dir com es vulgui, però no existeix la democràcia. Per tant, el recordatori que fa el govern d'Espanya a les Corts Generals de que aquesta sol·licitud del Parlament de Catalunya no encaixa dins del marc de l'estat de dret, benvinguda, ja era hora, ja era hora que el senyor Rajoy prenés la iniciativa i digués el que ha de dir quan toca dir-ho, el que ha de dir quan toca dir-ho. Per tant, n'estem ben segurs, no hi haurà una llei orgànica específica per cedir aquesta competència que s'ha demanat des del Parlament en virtut d'un article 150 de la Constitució que recordem-ho no té més finalitat no té més finalitat que aconseguir homogenitzar homogenitzar la eh, cessió competencial amb allò que es pot cedir amb allò que es pot cedir i no hi pot haver cessió de competència amb el que afecta el conjunt de la sobirania nacional per tant aquesta sessió competencial, que ja se sabia des del Parlament de Catalunya que era impossible, quedarà rebutjada i serà rebutjada per una amplíssima majoria del Congrés dels Diputats, per una majoria molt qualificada. No només hi seran el Partit Popular, no només hi serà el PSOE, també hi haurà altres forces polítiques que de ben segur donaran la negativa que es mereix aquesta sol·licitud que s'ha fet des del Parlament. Però miren, entre tant, el senyor Mas segueix, segueix amb, la, amb la seva deriva, rum aquesta ita que, que, hem dit que, és una, que està només amb la seva imaginació, i bé, eh, convocarà, ell diu que convocarà, ho ha anunciat, convocarà, jo ho posaria entre interrogants, convocarà o no, eh, peti qui peti, ho farà així, com sempre ha dit, buscant aquest xoc de trens que sempre ha anunciat. Bé, jo ja he dit més d'una vegada que el xoc de trens és impossible i eh, ell convocarà però eh, no hi haurà cap eh, cosa a celebrar, no es farà cap mena de consulta, referèndum de separació, etc. etc. Eh, L'últim invent també l'hem vist, eh, avui bé anunciat en algun diari, ja ho sabíem de, de fa pocs dies perquè ja ho van anunciar juntament amb el senyor Mascolell, doncs és aquest invent de l'hisenda pròpia que ja sabem una mica més doncs, cap a on volen anar, amb aquest, eh, més de 8.000 funcionaris dedicats i amb una despesa de més de 700 milions d'euros doncs que en els moments que estem patint amb aquesta crisi econòmica que s'està patint i la crisi de finançament que té la Generalitat, doncs és, eh, per al senyor Mas, el que més necessitem. I miren, el que més necessitem és una altra cosa. Cal que el senyor Mas governi d'una vegada per totes, governi d'una vegada per totes i que ho faci per tots per tots i cadascun dels catalans. Que deixi d'una vegada per totes de fer volar coloms, que és el que porta fent des de ja fa més de tres anys. Que posi fil a l'agulla per sortir de les crisis que ens estan doncs, eh, que estem patint des de ja fa massa temps i que no es dediqui a enfortir-les amb més crisi que és el que està fent contínuament. I si no pot fer-ho, si no sap fer-ho, doncs que convoqui eleccions una vegada per totes, aquestes eleccions que ell anuncia com pla B o que anuncia com plebiscitàries i senzillament que les convoqui i en conseqüència que marxi perquè les perdrà i les perdrà de forma escandalosa. Miren, amb aquesta deriva del senyor Mas també hi participen altres agents de Catalunya. Tenim, per exemple, el CEO, el Centre d'Estudis d'Opinió. El Centre d'Estudis d'Opinió ja ha anunciat que farà una consulta de fireta, eh? a l'estil, aquest estil tan innovador de la cuina catalana. Eh? Estem, hem de cuinar l'opinió, hem d'aconseguir que l'opinió vagi per allà on interessa. No? Bé, doncs, eh, seguim preparant el brou. Aquí seguim preparant el brou. Eh, aquest suposat clam, eh, aquest suposat clam que el senyor Mas anuncia reiteradament que ell està aquí per liderar-lo. Al final, com que hi ha un clam, algú l'ha de liderar i ja jo que passava per aquí, doncs m'hi dedicaré. I ho està fent aquest eh, escalfament del brou, aquesta preparació del brou ho està fent fent servir reiteradament tots els instruments del poder i de la propaganda. Perquè s'ha de recordar que aquest estat d'opinió, que s'està vivint per una part dels catalans, actualment a Catalunya, s'ha generat des del poder, des del mateix govern de la Generalitat i fent servir ni més ni menys que instruments de propaganda. Instruments de propaganda que a més a més han estat alentats des de l'Assemblea Nacional Catalana que com vostès ja saben mai hem reconegut ni podrem reconèixer com societat civil perquè dista moltíssim de ser societat civil aquesta entitat que està absolutament participada per als partits polítics que estan portant a terme aquesta deriva separatista que estem patint tots. Una altra qüestió que avui és d'actualitat i que els hi vull parlar és també eh, la declaració que per fi sembla que es produirà aquest matí eh, a, a l'audiència per part de, de, dos, de dos dels principals imputats eh, amb un annex del cas Palau, que és el cas de l'hotel Palau, eh, el senyor Millet i el senyor Montull, que per cert ja han anunciat que només respondran, només contestaran les preguntes que els hi facin els seus advocats. Bé, avui seguirem de ben segur sense saber qui és el capo. Aquesta seria la, la conseqüència directa d'aquest plantejament de defensa que faran aquests dos senyors davant de l'audiència, davant en aquesta audiència pública que avui amb aquesta vista oral que es farà l'audiència eh, de Barcelona, doncs només respondran els seus advocats, per tant silenci, per tant seguirem sense saber qui és el capo. Veiem difícil que s'arribi eh, a fer la llum en aquest cas, eh? Perquè aquí hem de recordar-ho, en aquest cas, en el cas principal, en el cas Palau, també en el cas de l'Hotel Palau, el que realment hi ha és una veritable trama de corrupció de corrupció política, de corrupció que en aquest cas concret de l'Hotel Palau hi estan implicats dos partits que han estat sempre el referent de la governabilitat a la comunitat autònoma catalana. D'una banda, Convergència Democràtica de Catalunya, d'altra banda, el Partit dels Socialistes de Catalunya. Són les sigles polítiques que estan implicades dins d'aquesta trama de corrupció concreta del cas de l'Hotel Palau. I en aquest cas seguirem amb dificultats d'arribar a que es faci la llum, perquè hem de recordar-ho i és el que demana la gent, el que cal de veritat és que es faci justícia. El que no necessitem és el silenci. Per tant, el que han de fer aquests imputats és declarar, declarar i respondre a totes les preguntes i no només a les que formulen la defensa ho veiem difícil, però esperem que finalment sigui així i pugui imparar no només la, no només la justícia, sinó també la veritat. I de la nostra banda, res més, si tenen cap pregunta...